Bueno, doncs comencem. Bon dia a tots i totes. Moltes gràcies per assistir i doblement gràcies a les persones que també veu assistir a la primera sessió. Doncs per fer una miqueta de repàs i posar en context a les persones que no van poder assistir a la primera, explico una miqueta què és el Monce, no? El Monce és un projecte amb diferents objectius. El primer és clarament enfortir l'economia social i solidària. I doncs això ho pretén fer dotant a l'economia social i solidària i al conjunt d'entitats d'una eina que en aquest cas és un model de negoci obert. La idea de fons de tot aquest model de negoci és que si una entitat s'està preguntant la viabilitat d'impulsar i desplegar comunitats energètiques, faci servir el Monce i li doni totes les eines necessàries per fer-ho, tant a nivell tècnic, a nivell comercial, a nivell de comunicació, a nivell de mediació, a nivell jurídic, a nivell de dinamització, tot una miqueta, bastant transversal, val? Però cal tenir en ment que aquesta eina està adreçada a entitats, tot i que, òbviament, també la podran explotar a comunitats concretes per als seus projectes, ja siguin veïnals o similars. Doncs ara ens trobem entre la fase 1 i la 2 del projecte. Amb la cocreació del model de negoci, l'enxarxament entre les diferents entitats de l'economia solidària, que per això ens trobem aquí, i després entrarem en la fase pilot per posar a prova totes les nostres hipòtesis i el model de negoci en el que estem treballant, no? Si ara estem dient que la millor estratègia de comunicació és A o B, doncs posar-ho a prova i realment validar que aquesta sigui una bona estratègia de comunicació. Com ja he comentat, aquesta és la segona sessió de cocreació. La primera va tenir lloc al març i es van treballar els aspectes més rellevants del projecte, les mancances i potencial del projecte i les necessitats específiques, sobretot, per a diferents entitats de diferents sectors dintre de l'economia solidària. Val? Doncs ara, a continuació, en aquesta sessió, la Irene i el Marc presentaran les diferents barreres que es troben a seva, concretament, o més o menys, a l'hora d'implementar l'autoconsum compartit. Val? Fer una falca de que parlem d'autoconsum compartit, perquè tot i que saber que una comunitat energètica és molt més que l'autoconsum compartit, creiem que és la manera més fàcil o més directa d'incidir en les comunitats. Doncs dono pas al Marc. Ara. Gràcies, Paco. Bon dia, jo sóc el Marc de l'associació SEVA. Bueno, com deia Paco, doncs, la idea és, a través de la nostra experiència i l'experiència d'altres entitats del nostre entorn, doncs, exposar una mica les barreres que ens hem de trobar a l'hora d'intentar implementar o promoure comunitats energètiques, no només a nivell d'autoconsum compartit, sinó que doncs, hi ha molt bullici, com tots els que esteu aquí presents ho sabeu, i moltes ganes desenvolupar i promoure comunitats energètiques, no? Aleshores, en aquest camí ens hem anat trobant un seguit de barreres. Jo m'atreviria a dir que des de l'associació fa molts anys que gestionem i promovem comunitats energètiques. L'associació fa més de 30 anys que va néixer per donar servei energètic a la població aïllada, a la població rural, i vam desenvolupar i promoure microxarxes energètiques per abastir petites aldees i petits llogarrets aïllats de les xarxes de distribució. I vam promoure i definir amb els propis usuaris doncs, models de gestió d'aquestes energies i d'aquestes instal·lacions. I per tant, bueno, doncs, creiem que no enganyem a ningú si diem que ja tenim experiència promovent el que serien, el que les directives diuen o parlen de comunitats d'energies renovables, per exemple, no? Els temps han passat, els anys han passat i ara ens trobem doncs, en aquesta situació en la que podem promoure comunitats en el món urbà també. I bueno, ara exposarem una mica les barreres que ens hem anat trobant. Les hem agrupat en quatre grans grups. N'hi haurà més i n'hi haurà algunes que podeu canviar de grup, però per organitzar una mica la sessió d'avui parlarem de barreres o limitacions més aviat normatiu. Parlarem de barreres que ens trobem a l'hora de definir models de governança o a l'hora de gestionar de forma eficient l'energia. Altres barreres derivades del desconeixement per part dels usuaris de les tecnologies disponibles, la confusió entre unes tecnologies i unes altres. I per últim, que no menys important, dificultats o barreres tècniques i sobretot econòmiques a l'hora de dur a terme, per exemple, doncs, instal·lacions d'autoconsum compartit com a exemple de comunitat energètica. D'acord? Si comencem pel primer gran grup, les limitacions normatives, no us explicaré res que no sapigueu. Per començar, doncs, hem de saber explicar què és una comunitat energètica, no? I quina forma part, com sabeu, està pendent de transposar les diferents directives i pel camí ens trobem doncs, diferents agents, tant públics privats com de l'economia solidària, que intenten definir doncs, què ha de ser una comunitat energètica, no? Doncs aquí, per tant, primer, la primera barrera és que hem de saber consensuar, sobretot des del sector de l'economia solidària, hem de ser capaços
de definir com creiem que han de ser les comunitats energètiques i intentar adoctrinar, si em deixeu de fer servir aquesta paraula, intentar implantar aquest model que creiem que és el més òptim. No? Com sabeu, les comunitats energètiques porten implícites per ser uns avantatges socials i ambientals. No? Doncs també a l'hora d'explicar als veïns i als ciutadans doncs, quines són aquestes avantatges socials i ambientals hem de saber concretar quines són, no? I explicar amb exemples a què ens estem referint. Un tema també que està molt en voga i que diferents entitats i persones estan treballant és quina forma jurídica pot albergar o pot ser una comunitat energètica, no? Les diferents formes jurídiques que pot haver-hi i quines serien les més apropiades. Això també doncs, és una barrera perquè encara no està prou treballat. Si ens fixem, per exemple, en temes d'autoconsum compartit, una altra de les barreres doncs, seria doncs, el desconeixement o els dubtes que pugui haver-hi sobre quines majories són necessàries per arribar a acords en comunitats de propietaris, per exemple, a l'hora de desenvolupar una instal·lació d'autoconsum. Seguint amb el tema d'autoconsum compartit, doncs, per exemple, doncs, normativa urbanística, no? O arquitectònica, depèn dels municipis, doncs, si es vol desenvolupar algun tipus d'instal·lació de certa envergadura, poden haver-hi doncs, temes com pèrgoles i de més que no estigui ben legislat o ben regulat i que aquí puguis trobar-te barreres amb l'administració. Una altra barrera que nosaltres apuntem, però que en poden haver-hi altres, doncs pot ser el desconeixement de què vol dir autoconsum compartit i les implicacions que això implica. Doncs, amb quins veïns i amb quines veïnes pots compartir aquesta energia, com la comparteixes, si és físicament o és de forma virtual, tot això dels balanços, els balanços energètics virtuals, les distàncies entre els diferents generadors i consumidors d'energia, a quines distàncies podem arribar. Hi ha un seguit de dubtes que ja coneixeu, però que hem de saber explicar i que tothom tingui clar perquè no hi hagi dubtes a l'hora d'explicar-ho. No? Altres barreres també a nivell normatives, per definir-les d'alguna manera, doncs són els entrebancs que podem trobar-nos amb la distribuïdora. No? Les comunitats energètiques, com sabeu, si ens veiem en la directiva del sector elèctric, la directiva europea del sector elèctric, doncs, del mercat elèctric, perdoneu, doncs ens trobem que la distribuïdora té molt paper, no? I aquí, doncs, malauradament, aquí a Catalunya, excepte aquells que tenen una distribuïdora petita local, doncs ens trobem amb una senyora Endesa que no posa les coses fàcils. I l'administració segurament podria fer més per aliviar o per intentar solucionar aquests entrebancs que ens trobem amb les elèctriques o amb les distribuïdores. Bueno, això són un grup de barreres que hem definit com a normatives i el que volem fer avui és un treball de cocreació entre tots els que esteu presents avui aquí, de veure quines eines heu trobat o quines maneres heu trobat vosaltres a l'hora de promoure o desenvolupar comunitats energètiques o instal·lacions d'autoconsum compartit o quelcom semblant per respondre a aquestes barreres o altres que us hagueu pogut trobar. No? Aquí n'apuntem algunes, però n'hi haurà moltes més, doncs les guies, que ja n'hi ha vàries i que poden ser una eina vàlida o no, això ho hem de debatre entre tots. El que us comentava abans, la importància de cooperar entre les entitats de l'economia social i solidària per definir ben bé com creiem que han de ser les comunitats energètiques i per tant, d'alguna manera, intentar que aquest sigui el model que nosaltres considerem i que no ens vingui imposat per les grans companyies del sector. Pues una possible taula de diàleg amb l'administració per intentar solucionar problemes amb les distribuïdores, per exemple. Això, com deia, la intenció és que quan acabem aquesta presentació fem la part de cocreació i que entre tots provem trobar respostes a aquestes barreres. D'acord? Un altre gran bloc de barreres que hem titulat com models de governança i gestió eficient de l'energia, les barreres que ens podem trobar a l'hora d'implicar la ciutadania per desenvolupar i promoure les comunitats energètiques i que ells en formin part. No? Sovint ens trobem amb un o dos o tres veïns, inclús, molt motivats, que intenten doncs, tirar endavant una comunitat o una instal·lació d'autoconsum compartit. Bueno, hem d'aconseguir que aquesta emoció, aquesta energia que hi posen aquests veïns doncs, també sigui traslladar per la resta de veïns, no? I que hi hagi proactivitat per part dels veïns. I una possible barrera doncs, és aquest veí barrera, aquest veí conservador i que sempre es posa de cul a tot, doncs, intentar doncs, girar la truita i que faciliti doncs, la creació, la promoció d'aquestes comunitats energètiques. No?
Bueno, doncs veure quines barreres o quines eines tenim a nivell més social, a nivell de gestió comunitària, per poder solucionar aquestes situacions, no? Després aquí posem la implicació dels administradors de finques. No és tant una barrera, eh? Pot ser una barrera, però no és tant així, sinó és pensar com els administradors de finques ens poden ajudar a treballar amb les comunitats, per exemple, no? Quin paper de tenir, no? L'altre és saber explicar als veïns quins papers poden dur a terme dintre una comunitat energètica, no? Que no es pensin o que no ens pensem que la idea és que les entitats promoguem comunitats energètiques i ens encarreguem de tot. No, la comunitat energètica és una comunitat ciutadana i ha de ser la ciutadania la que dugui a terme aquestes comunitats, no? I per tant hem de saber explicar als veïns, doncs, tasques que puguin fer ells, doncs, la difusió i divulgació entre els veïns, entre els membres de la comunitat, promoció de bones pràctiques, que puguin inclús fer un mínim manteniment o unes tasques de seguiment, de funcionament de les instal·lacions de generació o de seguiment dels consums i de les corbes de consum. Però són tasques que poden fer i que poden afavorir i ajudar a aquesta implicació dels veïns en la comunitat, per exemple. No? Un altre tema a tenir en compte a l'hora de promoure comunitats energètiques és només un tema de hardware, un tema de què podem o com podem monitoritzar tot el tema de generació i de consums, no? I que no estiguem pendents o que no estiguem lligats a la informació que rebem de distribuïdores. Per tant, doncs aquí també podem trobar eines que ens puguin ajudar a la gestió per part dels ciutadans. I també un tema a tenir en compte és la possible bretxa digital o el nivell de digitalització de la ciutadania, no? Ens podem trobar en comunitats on hi hagi desconeixement, on hi hagi una bretxa digital, i no cal que expliqui què és, i que això hem de veure com ho superem, no? I com ho solucionem. D'aquestes, jo crec que la més important és, o per nosaltres és molt important, per Ecoserveis i per Serra i per molts dels que esteu aquí, és veure com també podem lluitar contra la pobresa energètica, com les comunitats energètiques poden ser una manera o una via per lluitar contra la pobresa energètica i veure com podem establir mecanismes de solidaritat entre els membres de les comunitats energètiques per lluitar contra la pobresa energètica. Possibles eines? Res, no m'allargo perquè la idea és que les proposeu vosaltres, però hi ha el tema del blockchain, hi ha el tema de les formacions o capacitacions dels usuaris, hi ha temes d'aplicacions informàtiques específiques de gestió. En tot cas, ho anirem comentant al llarg de la jornada d'avui. Us passo a la Irene, que us explicarà una mica dels altres dos grans blocs. Hola, bon dia. Doncs ara passarem a la tercera barrera, que seria el desconeixement de les tecnologies disponibles per una gran part de la ciutadania. Nosaltres, normalment, els veïns, una de les primeres barreres que trobem és que no hi ha com una cultura de coneixement de l'energia. És a dir, per exemple, hi ha molta gent que li costa entendre la factura de la llum. Aleshores, partint d'aquesta base, doncs hem de fer pedagogia per a que la gent entengui què li estan facturant i què està consumint, si això és molt o si és poc. També es planteja que no només en una comunitat energètica o una instal·lació d'autoconsum compartit no es tracta de produir i consumir sense més. També hem de primer reduir i ser conscients del consum. Una altra barrera és el desconeixement de la tecnologia fotovoltaica en si, perquè a vegades preguntem o la gent s'interessa per l'energia fotovoltaica i pensa que és el mateix que unes plaques tèrmiques per aigua calenta sanitària. Per exemple, diuen, no, nosaltres ja tenim plaques, però són plaques tèrmiques, no fotovoltaiques. I ja després hi ha alguns dubtes que es plantegen que sí que són més normals, no? Que quan es produeix l'energia i com es pot aprofitar, perquè, clar, com tots sabem, doncs l'energia fotovoltaica s'ha de consumir de manera instantània i per la nit, doncs, quan no hi ha sol, no hi ha energia. I a propòsit d'això, per molta gent es planteja si val la pena introduir bateries en la instal·lació. Que nosaltres, bueno, en una instal·lació d'autoconsum, normalment, com el factor limitant de disseny és l'espai disponible,
Pues tampoc queda molta energia per acumular-te en la nit. L'ideal és que es consumeixi tot durant el dia, bueno, l'ideal i el que sol passar. Si hi ha, per exemple, 20 veïns en un bloc i podem posar 40 plaques, pues lo més normal és que no pagui la pena posar bateries perquè ja no queda energia. I també molta gent pot pensar que al posar les plaques es poden desconnectar de la xarxa. O que tenim plaques si se'n va la llum seguiran produint energia. Això no sempre és així. Avui en dia hi ha alguns sistemes que d'autoconsum que permeteixen tenir energia, tenir llum si se'n va la llum de la xarxa, però el normal és que els inversors que tenim avui en dia no funcionen així. Vale. Aleshores, una vegada que ja tenim la instal·lació funcional, és important remarcar i tenir en compte qui s'està encarregant de vetllar pel bon funcionament de la instal·lació. En aquest sentit, com ja ha dit el Marc, doncs és important que els veïns s'involucren i estiguin pendents i motivats per saber com funciona la instal·lació. Bueno. I també ens podem preguntar si ho podem saber quines mesures d'estalvi i eficiència energètica addicionals es poden implantar a la instal·lació. En aquest cas, pues, bueno, tindríem mesures tan bàsiques com, per exemple, moure els consums al moment del dia en què hi ha producció. Això ja seria una mesura d'estalvi i eficiència. Aleshores, bueno, ara també hem de treballar quines eines podem desenvolupar per a superar aquestes barreres. Per exemple, podríem fer un guió per dur a terme les xerrades sobre les comunitats energètiques quan alguna entitat o alguna enginyeria vulgui anar a explicar a una comunitat de què tracta les comunitats energètiques, pues, disposar d'un guió. També es poden fer mailings, podem fer entre tots una biblioteca de preguntes freqüents, o sigui, en base a l'experiència, què és el que normalment ens pregunten, tot això ho podem llistar i tenir-ho compartit. I també podem elaborar, per exemple, material didàctic per formar a les usuàries, entre altres coses. Ara, després de la sessió de congregació, pues, a veure què més surt. Vale. I la darrera barrera que trobem és la viabilitat tècnica i econòmica de les instal·lacions. I normalment això es planteja sobretot aquesta barrera a l'inici de... Bueno, abans de fer la comunitat energètica. Hi ha algun any que ja de bones a primeres li fa por el fet d'implantar unes plaques fotovoltaiques al sostre, perquè pensen que se tindrà per perdre les plaques, que si foradem pues, hi haurà goteres, que per exemple farà soroll per vibracions, coses que pues, no tenen per què passar i no passen. I també si, bueno, això, per exemple, en autoconsum, en vivendes unifamiliars no ho trobem, però a la ciutat sí que és important tenir el tema de les ombres, perquè hi ha vegades que, bueno, si tens edificis al costat que són molt més alts, pues a lo millor durant 3 mesos no tens insolació i no pots produir. I respecte a les barreres econòmiques, pues, evidentment la gent interessa molt com poden finançar la inversió. I si nosaltres disposem o si coneixem de finançaments específics, ja sigui d'altres entitats, de bancs, que puguin fer servir per finançar la instal·lació. Després també es pot plantejar com es reparteixen les despeses entre els veïns, que això pot ser tots per igual o, per exemple, altres que tinguin més participació. Això també està relacionat després amb com es reparteix l'energia entre els veïns. Si algú, per exemple, té una casa que és el doble de gran que una altra, doncs a lo millor li interessa més invertir més en aquesta instal·lació i també rebre més energia. I bueno, ja per últim, el que ja tots sabem, que en molts ajuntaments bonifiquen l'IBI a tots els veïns, en el cas de Barcelona, i això fa que la instal·lació realment sigui pràcticament gratis en alguns casos. I és molt important també dir-lo des d'un primer moment perquè canvia radicalment la percepció que tenen els veïns de cost i benefici. I bueno, aquí les possibles eines que hem llistat, que nosaltres
bueno, ya han comentat abans, no? Serien eines de finançament específiques. També crear un directori d'enginyeries especialitzades i un document obert on introduir informació dels municipis i les seves bonificacions. I totes les que se'ns puguin ocórrer quan passem al mural. Val, doncs ara començarem la sessió de cooperació, tots plegats, on podreu aportar les vostres idees i proposar les eines que considereu que podem fer servir per superar aquestes barreres. I bueno, hem fet un mural com a la primera sessió. Ara us compartirem l'enllaç i veureu que hi ha quatre agrupacions segons els tipus de barreres que hem comentat. I bueno, es tracta d'anar apuntant en el mural quines eines se'ns ocorren. Farem per blocs. O sigui, primer farem 5-10 minuts amb les limitacions normatives. Anirem a estirar tot el que ens vingui al cap. Després, el mateix amb models de governança i gestió eficient de l'energia. Deixarem un temps. Passarem al desconeixement de les tecnologies. I, per últim, viabilitat tècnica i econòmica. Molt bé, hem compartit el link pel xat. No sé si, Marc, voleu adreçar una pregunta que fa l'Àritz de com funcionen els blockchain o potser posar algun exemple de comunitats energètiques. Bé, si us sembla, la intenció de la jornada d'avui, ara després estarem aproximadament uns 20-25 minuts amb el mural, amb les vostres aportacions, i en acabat el que farem serà doncs, que tinguem una estona tots plegats per xerrar i per comparar, doncs, per comentar el que s'ha escrit en el mural i fer preguntes i dubtes i respostes. Però, si us sembla, aquesta pregunta de l'Àritz la notem i al final del mural doncs, comentem aquesta i altres qüestions que hagin pogut sortir. El Paco us ha compartit a través del xat una adreça, és una adreça web que us portarà directament a un mural que jo ara compartiré amb vosaltres perquè veieu, però heu d'anar en aquesta adreça web perquè ara us ensenyo com funciona, però vosaltres aneu al xat, copieu aquesta adreça de web i aneu cap allà. Un segon. El mural és una plataforma que no cal que us registreu, val? Seria ideal que poseu el nom de l'entitat per veure qui escriu cada cosa, per fer reflexions després, però no cal que us registreu, sobretot. Els que encara no us heu desplaçat, si teniu algun problema, bueno, mira, ja veig que s'han mogut algunes coses aquí sense voler. Us expliquem dos eines bàsiques, d'acord? Per poder ampliar la imatge amb la rodeta del ratolí. Amb la rodeta del ratolí s'ampliarà i es minimitzarà la imatge, d'acord? I per altra banda, si voleu pujar i baixar en aquest mural, us poseu el ratolí sobre aquest fons taronja i desplaceu el ratolí. Feu un clic i arrossegueu. Per tant, si us voleu desplaçar amunt i avall, fent un clic en el fons taronja i arrossegant, us podeu desplaçar pel mural. D'acord? Per escriure, molt senzill. Feu doble clic sobre qualsevol pòstit i podeu començar a escriure. D'acord, aquí la idea no és indispensable, però la idea és que, doncs, si sou d'una enginyeria, doncs escriviu en els pòstits verds. I si sou d'una doncs, administració, escriviu en els pòstits aquests de color crema. O si sou d'una empresa o d'una entitat de l'economia que treballeu amb ciutadania o amb el desenvolupament comunitari, doncs escriviu en un pòstit blau. La idea és que ja, bueno, no cal que sigueu tímids, Podeu, ja veig que algú comença a escriure, La idea és que us donem doncs, una estoneta per cada bloc. Podeu començar amb limitacions normatives, per exemple.
Aquí a Barreres us hem posat unes quantes, uns exemples, però sigueu lliures d'escriure el que considereu. Eh? Eines que feu servir encara que siguin per barreres que no estan aquí escrites. Es tracta de posar les eines per superar les barreres, més aviat que les barreres. Correcte, és important aquí. Eh? Veiem pòstits que alguns concreteu molt, alguns concreteu poc, però la idea és, en base a la vostra experiència, quines eines heu utilitzat per superar aquestes barreres que hem estat comentant durant la jornada d'avui. D'acord? Per exemple, hi ha un company que ens diu que una de les limitacions més grans acostuma a ser la gestió amb la distribuïdora. Correcte, això és una barrera que ens hem trobat i aquí l'ideal seria veure què podem fer per superar aquesta barrera. No? Per exemple, una de les coses que apuntàvem era bueno, doncs potser podem forçar o crear una taula de diàleg amb l'administrador, amb l'administració, amb indústria, amb qui sigui, per intentar descongestionar aquest problema. No? Per escriure, recordeu que feu un doble clic sobre el pòstit i ja podreu escriure. No sé si Paco podem, o Irene podem fixar els pòstits, bloquejar-los. Crec que la majoria estan fixats, no? Vale, no, estan fixats. El que passa és que si tractes d'arrossegar-ho, te crea una còpia i l'arrossega per sobre. Sobretot posa que estan bloquejats, però amb el doble clic hi podeu accedir igualment. Que estiguin bloquejats només vol dir que no els podeu moure, res més. Aquí hi ha un company o companya que fa referència a Som Energia i que ho ha escrit en un pòstit blau, però ho ha posat a sobre els pòstits grocs. No sé si qui ha escrit això és una entitat que treballa amb el desenvolupament comunitari o... Perfecte. Merci. Si veieu, ho dic perquè hi ha poca gent escrivint. Ah, va, veig que esteu escrivint ja en altres murals, eh? Molt bé. Que sigueu lliures d'escriure en qualsevol dels... de les barreres. Sí que volien intentar fer-ho amb ordre, però no és indispensable. Hi ha un company o companya d'una enginyeria que comenta que la distribuïdora no està compensant els excedents en una instal·lació d'autoconsum compartit.
que no sé si és que no ho està fent o que està demorant-se molt en la legalització de la instal·lació. Potser ho podem comentar després, eh? Però que potser diferenciaria entre no s'ha legalitzat encara la instal·lació o s'ha legalitzat però la comercialitzadora no està encara compensant els excedents. Una altra companya ens ha posat com creem grups promotors. Bueno, aquí la idea és bueno, apuntar idees, no? Apuntar eines per superar aquests dubtes o aquestes barreres, diguem. No? La idea és que entre totes puguem elaborar una metodologia, una guia, un vademecum de com implantar i promoure comunitats energètiques, no? I, per tant, que inclogui totes les eines que tenim per superar aquests dubtes o aquestes barreres. Vull dir que si aquesta persona que ha dit com creem grups promotors, si té alguna idea, encara que sigui boja, que l'escrigui i després, en tot cas, la podem debatre i la podem aterrar una mica. I un altre company que certament diu que cal diferenciar bé entre autoconsum compartit i comunitats energètiques. Certament, no és el mateix. Sí que nosaltres ens hem centrat una mica també en l'autoconsum compartit com a via per crear comunitats energètiques. En tant en quant a dia d'avui l'autoconsum compartit, malgrat les traves de distribuïdora, doncs pot ser relativament fàcil d'implementar amb uns beneficis bastant directes i a partir d'aquí o paral·lelament doncs constituir aquesta comunitat com una comunitat energètica, no? En paral·lel. Que si volem crear una comunitat energètica totalment ben estructurada des del principi potser triguem massa a constituir-la. Aleshores, aquí nosaltres hem treballat una mica amb aquesta hipòtesi de que l'autoconsum compartit pot ser un primer pas com per crear la comunitat energètica. Però sí, estic d'acord que s'ha de diferenciar. S'ha de deixar clar. Paco, no sé si tu veus aquí un post-it blau molt gran que es pugui fer més petit. Sí que el veig, però com que el tenen seleccionat, de moment no es pot fer més petit. Ara, quan surtin, podrem fer-lo petitet. Va. Hi ha una aportació molt interessant que compartim totalment, que és que sovint es promouen comunitats energètiques des d'una vessant molt tècnica i cal doncs, la mediació d'entitats de l'economia social i solidària que treballin amb el desenvolupament comunitari. No? D'aquí que avui doncs, hi hagi uns pòstits només derivats o només dirigits a aquest tipus d'entitats. No? Totalment d'acord que cal que les entitats que treballen en el món social
doncs s'impliquin i promoguin, no? Després que a nivell tècnic puguin assessorar-se o puguin crear convenis o col·laboracions amb altres enginyeries per la part més tècnica, però sí que és important aquesta intercooperació entre les entitats de l'economia social i solidària. Hi ha alguna companya que no sé si encara està per aquí, que té un pòstit blau molt gran, que no sé si pot... Mira, ara fa un moment s'ha activat, que no sé si pot fer-lo petit, anant en una cantonada i arrossegant perquè sigui més petit. Un pòstit que diu "Volem replicar el que fan altres comunitats". Sisplau, el propietari del pòstit "Volem replicar el que fan altres comunitats per un assumpte d'interès comú", si pot fer el pòstit més petit, sisplau. Potser Irene, com a propietària del mural, pots treure-li l'opció d'editar i doncs el podem fer petitó i li tornem a donar després. Ho desconec, però ho podem provar. Jo tampoc el puc moure. Bueno, es poden llegir els pòstits que hi ha a sota, em sembla. No sé si n'hi ha algun de lila a sota que no es pugui llegir, però els blaus es poden llegir. Per tant, interpreto que es poden llegir tots. Paco, jo estic llegint bastant en detall. Si veus que la gent no està escrivint, podem trencar el mural. Val. Anem veient. Sí, sí, jo vaig llegint. També podem escriure sobre quines eines podem desenvolupar per superar barreres normatives, sobretot, o una gran barrera, que és el com empoderar realment la ciutadania perquè comenci a formar part d'aquestes comunitats. Aquí hi ha una companya que segurament ha escrit dos pòstits molt semblants. Que és la figura del polinizador. Entenc que és com aquest agent altaveu, aquestes persones que fan d'altaveu i de... Jo parlo a vegades parlo d'aquests virus, no? Que ens contagiem uns als altres. Aquesta persona acaba contagiant a diferents comunitats per crear comunitats energètiques o per crear qualsevol cosa. Des de SEBA vam promoure temps enrere la figura de l'agent energètic de barri, que podria ser aquest polinizador, que és aquesta figura, aquesta persona que coneix la gent del barri i que a més té aquesta capacitat de convèncer la ciutadania i que a més està convençut i que està molt motivat al respecte, no? Se l'ha de formar i que faci de polinizador, com deia una de les companyes.
Hi ha propostes d'intercooperació interessants a nivell de formació entre entitats, d'algunes enginyeries que proposen doncs, això, que formar entitats més de caire social. I no hi és, però jo diria doncs, justament l'altre, no? La proposta Mirall, que és entitats més socials que facin formació a les enginyeries, no? I que tots estiguem formats en dues disciplines, la part més tècnica i la part més social. També hi ha un comentari que diu molt important la guia de Som Energia pel que fa a les majories, no? Tot aquest, bueno, aquest núvol sobre quines majories necessitem, si majories simples, 4/5 parts, unanimitat, no? Cal plasmar-ho d'alguna manera. Som Energia ja està donant algunes eines. Hi ha moltes entitats que es basen en aquesta guia ara mateix. Sí, de fet, des d'Ecoserveis també vau fer una feina de consulta al Departament de Justícia en relació al Codi Civil Català, de la qual es van desprendre algunes respostes que eren bastant aclaridores, segurament no del tot, i segurament doncs, potser s'havien de traduir en un argot més terrenal, no tan jurídic. Però sí, al final, encara que diguem que hi ha moltes guies, segurament una de les solucions és fer una guia, una nova guia, però el més consensuada possible, no? Però bueno, això ho comentem més endavant, si procede. Aquí fan referència a una eina de càlcul de l'IBI per a municipis, que serà interessant que ens l'expliquin després. Jo no la conec concretament, per tant, preguntaré ràpidament quan toqui. Uf. He fet uf, perdoneu, que tinc el micro obert, que he llegit un pòstit que parla de temes financers i al principi m'he posat una mica a la defensiva, ja ho comentarem també en tot cas, però en principi les finances haurien de tocar el menys possible les comunitats energètiques, des del meu punt de vista. Al final tots són diners, però hem d'intentar prioritzar els aspectes més socials i ambientals. Aquells que no estigueu escrivint, us proposo, us suggereixo que aneu llegint el que han escrit els companys perquè poden ser temes que surtin ara en el debat posterior. He tornat a enviar el link, he vist que s'han sumat algunes companyes. Encara hi ha bastants pòstits actius, gent escrivint, però te'n deixaria una estoneta més. Molt bé. Hi ha una persona que ha escrit que des de l'associacionisme la dificultat és disposar de teulades disponibles durant 25 anys. No sé si pot concretar a què es refereix amb associacionisme. Jo em puc fer una idea, però potser és una idea errònia.
També hi ha una altra aportació molt interessant. Calen facilitats per implementar models públic comunitaris, no? Cessió d'espais, cessió de cobertes. A vegades es complica molt tota aquesta gestió, sobretot en municipis més petits, amb menys recursos. Calen guies o el que considerem per poder-ho implementar. Hi ha un altre pòstit també amb la pregunta més habitual, és podré desconnectar-me de la xarxa? Això és un debat, ens volem desconnectar, no ens volem desconnectar? Podria donar per tot una sessió, no? Autonomia, sobirania... Bueno, és una barrera que hem comentat, no? Que ens fa falta l'eina. L'eina per explicar ràpidament i no dedicar massa temps a aquesta explicació o donar solucions tècniques que hi són. Aquí hi ha el tema de les ESCOs o de les ESCs. Altres observacions, una ESCO pública, totalment d'acord. Molt interessant. S'han creat algunes ESCs que es financien amb fons de finances ètiques, que seria ara el més semblant a una... Bueno, no sembla una ESCO pública, però sí que té les seves particularitats que són interessants, no? Agrair el que ha escrit, el de molt bon taller, a veure si encara podem millorar d'aquí al final de la jornada. Si tenim associacions de veïns que estan motivades per crear comunitats energètiques, crec que tenim un pas molt interessant, un pas fet molt interessant, no? Ara hem de saber com poder ajudar aquestes associacions de veïns a implantar la comunitat, que no és fàcil. Però sempre és important tenir ciutadania motivada i amb temps disponible. No estic veient ningú escriure, Paco, no sé si estàs com jo. Sí, just ho anava a dir. Jo crec que ja s'està relaxant, s'han aportat moltes idees. Crec que podríem anar-ho tancant. Vinga, la Irene, mentre escrivíeu, ha estat intentant, perquè no és fàcil, coordinar idees. D'acord? Ara, en tot cas, intentarem resumir algunes de les coses que han sortit. Esperem que sigui la majoria. Molt ràpidament per poder-vos donar la paraula i comentar-les i a veure si podem encara treballar una mica més aquestes eines. Algú parla d'ajuts estatals per la rehabilitació. Aquest diu que fa poc, ja fa temps que existeixen ajuts a la rehabilitació per part de l'Estat. Molts percentatges molt elevats, no el 100%. El que passa és que Catalunya és de les comunitats autònomes que menys les fa servir, segurament per desconeixement o... Ho desconec. Desconeixement no de la comunitat, sinó dels agents, no? Però, bueno, és interessant tenir-ho en compte, també. Doncs, bueno, veig que aquí està escrivint algú.
Vinga. I ja, per posar una hora i 55 el número rodó, tanquem. Perdoneu, podeu seguir escrivint, vull dir que nosaltres deixarem aquest mural obert durant un temps prudencial, hores, per si algú després de la jornada i després del debat que puguem tenir doncs vulgui afegir o concretar alguna de les seves eines, alguna de les seves aportacions, d'acord? I així doncs poder tenir la informació el més desenvolupada i treballada possible, d'acord? Per tant, ara no us preocupeu si passem altre cop al Zoom per veure'ns les cares, perquè durant i després deixarem temps per acabar d'escriure cosetes, d'acord? Si voleu. Suposo que, està escrivint és algú que s'ha incorporat més tard perquè està escrivint a tope. Què fem, Paco? Passem al Zoom? Jo passaria i, com bé dius, deixem l'espai obert i es pot anar escrivint i després recopilarem totes aquestes idees, reflexions. Vinga. Bueno, agraïm-vos. Que... Digues. Perdona, Marc, digues. Digues. No, només volia afegir un post-it molt interessant que segur que crea debat, que és algú que ha posat cal repensar les bonificacions per tenir un caire més redistributiu i a l'hora de promoure les renovables. Una gran dificultat, no?, des dels municipis, amb totes les bonificacions fiscals. I l'ideal seria homogeneïtzar, no? De dir, per què un municipi aquestes i aquest municipi és l'altre, no? Som ciutadans de primera i ciutadans de segona, depèn del municipi on visquis. És un tema de debat, segur. Irene, no sé si podem compartir el que hagis pogut recopilar. Sí, vaig. No s'ha compartit. Ho comparteixes tu? Perfecte. Com deia, hem recopilat informació, n'hi haurà d'altra, i en tot cas, ara quan us donem la paraula, doncs, si és un tema que no surt a la pantalla, no passa res. Ho comentem, d'acord? Presentem molt breument, fem una llegida ràpida del que ha recopilat la Irene, i després fem torn obert de paraules. Val, ho veieu? Sí. Bueno, es parla d'aquí de peticions i reunions amb ajuntaments. Entenc que per resoldre dubtes normatius. Fer queixes formals a institucions o... Per exemple, algú parlava de la Comissió Nacional de Mercat de Valors per fer una queixa formal pel que fa al treball de les distribuïdores. Les guies que hem comentat, la intercooperació entre entitats d'economia social i solidària de diferents sectors, la dinamització per part de la ciutadania, la figura aquesta del polinizador, la necessitat de definir bé des de l'economia social com han de ser les comunitats energètiques i, per tant, que hi hagi transparència en el format i que tot quedi molt clar. No sé, Irene, si tens... Ah, perfecte. El paper de l'administració en aquesta divulgació i difusió, no?, de les comunitats energètiques i i més en concret potser l'autoconsum o altres opcions. Sí que és veritat que parlem de xerrades i tallers i algú parlava doncs de les xerrades online, no? Realment aquesta pandèmia, una cosa que ens ha portat és, ni bona ni dolenta, una cosa que ens ha portat és aquesta habilitat o capacitat que tenim tots ara de fer xerrades online, no? I que això ens permet arribar a molta més gent. I, per tant, doncs, també és interessant. Es parla de crowdfunding, es parla de banca ètica, es parla de finançament col·lectiu... Bé.
Doncs, si us sembla, després d'aquest recull, hi ha més coses segur que ens hem deixat, us proposem doncs, demanar el torn de paraula. Si voleu, podem provar-ho de fer. Ara som 30 participants, 5, i ens veiem tots. Si voleu, connecta el vídeo com vulgueu i aixequeu la mà, o si no, a través del xat podeu demanar. Si tenim el xat obert, podem anar fent torn obert de paraules. Sí. I si vosaltres voleu, o bé escriviu... Com ho fem, Paco? Escriguin el nom o a reacciones? El que prefereixin. O aquí baix veureu que hi ha reacciones o reaccions i posa levantar la mano, o en l'idioma que ho tingueu, o si no, al chat podeu demanar paraula. I si no hi ha ningú parlant, també podeu desactivar el micro si creieu que no és molt caòtic. Mentre mantenim una miqueta d'ordre per no trepitjar-nos, que amb l'online és una miqueta complicat. Ja està bé. Que algú s'atreveixi, que si no sempre parlem els mateixos. L'Àngel, vinga, Àngel. Hola, bon dia. Jo plantejo una mica una urgència, no? O sigui, no sé si heu vist, bueno, avui he escrit que l'Ajuntament de Barcelona té un mecanisme que es diu el MES, que hi ha homologat a 7 inversors que són les del lobby i algú més, no? I algun fons d'inversió, etcètera. I, per tant, jo penso que en alguns aspectes anem una mica tard. No? Llavors, jo diferenciaria del que estem fent avui tot el que seria la fase aquesta de sensibilització, etcètera, etcètera, que no ens faci que el que no tenir feta una guia o una sèrie una estratègia comunicativa, etcètera, etcètera, ens faci perdre pistonada perquè tots els grans inversors s'estan posicionant per pillar el tros més gran del pastís. Aleshores, si volem ja tenir interlocució amb l'administració, almenys els que estiguem una mica més sensibilitzats o coneguem una mica més el tema, hauríem de fer alguna gestió ja. Jo he suggerit que qui té una relació fluida, per exemple, a Barcelona, amb l'Ajuntament, és la GES Barcelona, com interlocutor reconegut de l'economia social i solidària, que podríem aprofitar. No sé, és una idea, eh? Però insisteixo, és que a mi em fa l'efecte que aquí hi ha dos nivells, no? Els que en sabeu o en sabem molt el tema i una altra fase que és molt la sensibilització. Aleshores, jo ho separaria perquè, si no, jo penso que podem arribar tard a moltes coses, no? Dit això, jo poso un exemple concret. O sigui, al meu barri, nosaltres som Energia i Roca Guinarda, és una cooperativa consum, no? Llavors, la idea que tenim és que l'assemblea més que ve constituir una secció que sigui de consum energètic, no? La taulada que jo avui ja la tinc identificada, vull dir que, que té les condicions, és de l'Ajuntament, i a més nosaltres estem a dir la coordinadora d'entitats, que seríem els que faríem d'aquí de polinitzar. A més, dintre dels socis tenim ja més o menys identificat un grup motor que faria la feina aquesta de promoure. Llavors, la pregunta és, nosaltres que estem aquí, en relació al que vosaltres voleu constituir, com ho fem, no? O sigui, tiro milles, m'espero, no sé si m'explico. Res. Bueno, intento respondre, eh? Aquí estem per intentar donar eines perquè hi ha una entitat com la vostra tingui una barrera que es trobi i que no sàpiga com solucionar-la, doncs ser capaços de donar resposta a les barreres que et trobis, no? Aleshores, si pots tirar milles i ningú t'atura i no hi ha barrera que t'aturi, ostres, el que has de fer és venir i trobar-nos i ajudar-nos a desenvolupar aquesta eina, no? Aleshores, aquesta eina el que vol és veure com solucionem les coses i aquests problemes que ens trobem. Pot ser que tu ara tiris milles i et trobis que l'Ajuntament et digui sí, em sembla molt bé la idea, però hem d'estudiar com cedim aquest espai perquè l'aprofiteu vosaltres. Estic inventant, no vull parlar en boca de l'Ajuntament. Aquí l'Ajuntament té molta voluntat per fer coses d'aquestes i, per tant, entenc que ja ha treballat, perquè fa anys que parla d'aquesta relació pública o privada per desenvolupar. Bé,
potser no, potser no trobes cap eina i potser, potser no trobes cap barrera i ens has de dir, Marc, és que en el cas de Barcelona, en cas de que vulgueu aprofitar una teulada municipal, us heu de posar en contacte amb aquesta persona en aquest correu electrònic, on ja tenim l'eina. Correu electrònic, persona de referència i tirem milles, no? Et pots trobar altres barreres, que no ho sé, no sé qui, ara mateix quina seria la barrera, en quin estat es trobeu, Àngel? No, nosaltres estem una mica a l'espera d'esperar que es transposi la normativa, no? Perquè, i aleshores, és a dir, nosaltres entenem amb la lectura de la directiva que les entitats jurídiques que poden promoure o gestionar una comunitat energètica, entre elles estan les cooperatives, i com que som via cooperativa de consum, pensem que tenim, o sigui, bueno, l'avantatge, entre cometes, de que ja estem constituïts com a cooperativa de consum. Aleshores, bueno, aquesta és una mica, de dir, nosaltres ens estem preparant per poder, en quan, i per altra banda, després ja demanarem entrevista amb l'oficina municipal aquesta, que teòricament diuen que ajudaran a gestionar, de Barcelona Energia, no sé com es diu, demanem una entrevista i jo ja, bueno, aquesta tarda, com que ens veiem amb la regidora del districte per una altra cosa, ja els començarem a menjar el coco de què pensen i què volen fer, no? Jo crec que de tirar milles, no esperar que es transposi res. La transposició serà, ara opino, el menys positiu o el més lobby, el més oligopoli possible. Per tant, tirem milles i l'Ajuntament de Barcelona, en aquest cas, estarà encantat de tenir projectes pilot que estiguin engegant. Vull dir que tireu milles, tireu de contactes, nosaltres us podem posar contactes, us podem ajudar, nosaltres i els que estem aquí segurament, molts dels que estem aquí. Per tant, us animo a no parar, perquè, com dius, el que estàs descrivint, el poc que sé, compleix les directives i, per tant, tirem milles. També afegir que les normatives, al final, moltes estem esperant que siguin transposades, però no són més que una normativitat. O sigui, les comunitats energètiques fa molt que estan i hi ha moltíssims col·lectius, entitats i cooperatives que porten dècades fent projectes que realment cauen dintre del paraigües aquest normatiu de comunitats energètiques. I la majoria, òbviament, són cooperatives. Així que això no sigui una barrera. I reciclant el que deia el Marc i potser creant una miqueta de debat, Àngel, si vosaltres, per exemple, no us heu trobat cap problema amb la cessió d'espai públic, hi ha molts municipis que sí que s'ho troben i potser també té a veure amb els recursos que tenen aquests municipis. Veure com ha fet Barcelona, que és un municipi amb molts recursos, també pot ajudar. Temes de finançament col·lectiu és el mateix. Ajuntaments grans ho han pogut fer, també alguns petits, però molts cops falten eines. Llavors, també el que pretén el model de negoci és dir, vale, hi ha una cooperativa que ho vol desenvolupar, però clar, també hem de tenir en compte el territori, no? Com ho extrapolem tot això? També ha sortit algun tema amb els pòstits, el tema de bonificacions, com ho fem més homogeni, no? Tota aquesta homogeneïtat que no està ara mateix. No, a veure, el tema de les teulades, vull dir, encara no està clar. Sí, suposo que el que no pot ser és que sigui per concurrència competitiva, sigui concurs, perquè aleshores, com posin l'element experiència, doncs les grans companyies s'ho emporten tot, no? Ens passa com amb les subhastes que va fer l'Ajuntament de Barcelona, vull dir, de subministradors, no? O sigui, i és veritat, o sigui, hi ha un problema jurídic ara de dir com es fan les sessions de les teulades, no? O sigui, això és un concurs, qui pot concursar, se reserva una part, bueno, això s'haurà de fer, m'imagino, a nivell municipal, algun tipus de normativa específica, sobretot als municipis grans, no? O sigui, els petits no tenen problema perquè, o sigui, per exemple, vam parlar l'altre dia amb els del Prat, però a través de Som Energia, i ell té molt clar, vull dir, a l'herrera, si les comunitats que pot fer les té identificades, després té molt clar que on hi ha teulades més grans són els polígons industrials més propers al poble, o sigui, que més o menys els ajuntaments petits és més fàcil, el problema són les ciutats mitjanes i grans, no? I aquí és on pot haver-hi més pastís, en teoria, no ho sabem, però ja heu vist, no?, que el mecanisme aquest d'inversió que ha muntat l'Ajuntament de Barcelona, que posa 50 milions i han sortit 7 inversors que diuen nosaltres en posem 80. Aleshores, clar, aquests ja corren molt, no?
Aleshores, bueno, hem de veure això, la normativa de cessió d'aquestes taulades públiques, si hi ha bufetades, si hi ha reserves per a entitats. No sé, aquest és una incògnita que encara no sabem, no? Suposo que segurament, si és que no hi hagi la norma, la transposada de la normativa, no se sabrà, no? Suposo, Àngel, que estàs en contacte amb l'Agència d'Energia de Barcelona. Bueno, indirectament, encara no hem començat, però doncs, sí, la idea és aquesta. Jo et proposo que sigui el primer pas. Va. El primer pas sigui contactar, doncs, ja sigui amb la Cristina Castells o amb les tècniques, sí, i responsables, i demanar audiència, que segur que vull pensar que et rebran amb els braços oberts si tens un projecte una mica treballat i amb ciutadania, amb ganes de fer coses. Jo estic pensant en projectes antics com el Mercat de Santa Caterina, on va haver-hi una inversió pública en posar plaques al Mercat de Santa Caterina. Per tant, hi ha mecanismes. L'Ajuntament de Barcelona ja ha treballat en mecanismes d'inversió pública o privada per desenvolupar fotovoltaica, en aquest cas concret, no? Per tant, vull pensar que trobaran o que treballaran almenys un mecanisme per poder-ho dur a terme. Val, d'acord. Així ho farem. Més cosetes, que us veiem molt tímids. I un altre torn de paraula demanat, primer pel Xavier i després per l'Emmanuel. Xavier, com vulguis. Sí, hola, bon dia. Mira, molt interessant. El tema, nosaltres aquí, estic dintre el grup local de l'Alt Penedès, aquí ens vam posar en contacte ja l'any passat amb els ajuntaments, amb tots els ajuntaments, són 27 municipis a la comarca, amb la idea d'oferir-nos de dinamitzar una mica tot el tema de les renovables, sobretot fer-los entendre que el futur, no el futur, que hi ha uns objectius a assolir el 2030 i el 2050 amb el fet de les renovables, no? Assolir el 65%, segons diu el mercat comú, que sigui energia renovable, i vam veure, ens vam posar en contacte amb nosaltres un dels ajuntaments petits, de menys de 2.000 habitants, que tenen una instal·lació fotovoltaica, i el tema que estaven generant una comunitat energètica. No? Doncs, ostres, van dir, va ser un tema que va néixer gairebé al mateix temps, la idea, i vam veure que, ostres, m'agradaria saber com funcioneu, què esteu fent, com ho esteu gestionant, ho fan a través d'una cooperativa que es diu EPI, que em sembla que estan a les Terres de l'Ebre, em sembla que també està col·laborant actualment amb Som Energia, també. I la idea és dir, escolta, volem veure què és el que esteu fent, com us esteu organitzant. La idea és aprendre nosaltres com ho podem replicar per anar als diferents ajuntaments, a la resta d'ajuntaments, per poder-vos explicar què és una comunitat energètica, com funciona el vostre exemple, en el cas d'aquest petit municipi. I fins ara, d'aquí no hem passat, no? No hem pogut trobar-nos amb l'ajuntament, ni tampoc amb la cooperativa. Amb la cooperativa, doncs, hem dit, escolta'm, com ho esteu fent? Diu, estem arrencant, estem fent, però encara és massa aviat. Dic, bueno, és que el que volem és aprendre de vosaltres, agafar prou informació perquè després la puguem anar a parlar amb els diferents ajuntaments, a replicar aquesta idea als diferents ajuntaments. I estàvem en aquesta posició d'impàs, que no sabem què fer com a grup local, i agafar aquesta idea, sigui el municipi aquest, com pugui ser un altre municipi de Catalunya. Eh? El tema és, senyors, ja en aquests projectes, ja en la legislació, en aquests moments encara està el tema normatiu i encara no està prou clar com anirà el tema de les comunitats energètiques, però com a mínim començar a tocar campanes perquè els ajuntaments es belluguin i puguin incentivar i promoure. No? I també parlem amb els procurem també parlar o contactar amb els diferents socis que hi ha a la comarca, que tots els municipis tenen socis, els 27 municipis tenen socis de Som Energia, però la cosa doncs, també pot ajudar a entrar a contactar amb els ajuntaments i incentivar tot aquest moviment de comunitats energètiques. I el que volem és això, bàsicament, que ens podeu assessorar o ajudar al respecte. Jo crec que no. Som està fent molta feina de divulgació i heu comentat que està fent una guia i no sé si heu sigut vosaltres que heu parlat de la figura del polinizador, no? Doncs, bueno, els grups locals esteu fent en part aquesta feina de polinització, aquesta feina de... M'agrada més polinizador que virus, que deia jo abans, no? Per tant, manllevaré aquesta paraula de polinizador o de gent energètic de barri
a partir d'ara. I, per tant, crec que hem de seguir amb aquesta línia. Anar promovent i anar picant portes. Sí, sí. De moment estem a això. Estem aquí en aquest punt que voldríem tirar a prémer l'accelerador, però veiem que tothom està aprenent. Jo crec que és una fase inicial que tothom estem veient arreu, que és el que hi ha per veure qui ho està fent per aprendre, perquè nosaltres no tenim ni no tenim la capacitat o del propi grup per poder organitzar. Clar, com ha de ser a nivell municipal, bàsicament hauria de ser la gent del propi municipi que s'organitzi. Perquè volem, doncs, bueno, si no pot ser de baix a dalt, mirarem si de dalt a baix, via ajuntament, incentivar que es promogui això, no? Bueno, la promoció de documents energètiques, nosaltres hem comentat que una manera, una línia per avançar i per fer coses reals és l'autoconsum compartit. Aleshores, jo crec que hauríeu, bueno, us proposo que exploreu aquesta via, ja sigui en un bloc de veïns, que seria la forma més senzilla, o ja sigui el que es coneix com autoconsum compartit de proximitat per xarxa de distribució, que aquí doncs, es pot fer, però conscients que potser triguem una mica més a legalitzar-ho en tant en quant com la Iglesia hemos topado, no? Però que a nivell de constituir-vos i de començar a fer coses, l'autoconsum al dia d'avui és una opció vàlida, aprofitant terrats privatius i fent autoconsums compartits i començar a compartir. I no només fer generació, sinó doncs, vinga, començar des del grup local doncs, a assessorar en temes d'estalvi eficiència, de mesures de reducció de demanda. Bueno, pot ser una línia de treball d'autoconsum, més que ara també perquè tampoc s'apagui la flama. Si ara teniu gent motivada, que no s'apagui la flama per falta de passes, no? Doncs vinga, començar a fer passes en aquesta línia. Sí, sí. Bueno, gràcies. Aquí estem i seguim insistint. Gràcies. Molt bé, havia demanat també la paraula a l'Emmanuel i després al Sebastià. Si podeu dir d'on veniu una miqueta, no cal que us presenteu, però dir on treballeu o... Vale, ¿me escucháis? Vale, perfecto. Bueno, pues yo soy Emmanuel. Perdoneu que parle en español, pero bueno, entiendo el catalán, pero no lo hablo. Entonces, pues bueno, os voy a hablar en yo estoy en Valencia, ¿vale? Y estoy aquí, bueno, porque llevo un tiempo pues, siguiendo de cerca el trabajo de Ecoserveis. Yo soy uno de los fundadores de la Oficina de Transición Energética y digamos que estamos nosotros en el, digamos, por llamarlo de alguna manera, la comunidad valenciana es el líder en la implantación de comunidades energéticas locales. Entonces también estoy un poco por aquí pues para que llamar la atención sobre que pues miremos un poco más allá también de Cataluña, porque es interesante aquí en Valencia, digamos, con respecto a lo que habláis de la Oficina de Energía Barcelona, que la Oficina de Energía Valencia ya se ha puesto de acuerdo con Sapiens, que es una cooperativa, y han puesto en marcha ya dos comunidades energéticas en la ciudad. Entonces es un ejemplo claro de cómo la colaboración público-privada está funcionando pues, con una cooperativa, que no es ninguna multinacional ni nada, esto es una cooperativa muy cercana y de reciente creación, bueno, de reciente creación relativamente, pero con unos principios que tienen que ver mucho con la economía social y solidaria, en asocio pues, con el Ayuntamiento de Valencia. De hecho, según un plano que se ha hecho otra entidad aquí de Valencia, que es Pylon Network, de las 70 y pico más comunidades energéticas que se están poniendo en marcha, nosotros tenemos 40 y pico aquí en la comunidad valenciana. Entonces, estamos aquí teniendo un desarrollo muy importante también en relación a lo que decía Ángel un poco, lo que comentaba Xavier de esperar a la normativa, pues realmente no se está esperando a la normativa, o sea, se está haciendo sobre la marcha, se está poniendo ya pues el autoconsumo colectivo, las instalaciones, la gobernanza y pues bueno, la normativa llegará cuando llegue, pero que eso digamos que no es un impedimento, por lo menos para las que ya se están poniendo en marcha. Y bueno, también quería contaros que con respecto a los polinizadores y a los dinamizadores, pues nosotros estamos desarrollando un proyecto para hacer formación online de agentes energéticos locales
pero específicamente que puedan ser capaces de poner en marcha una comunidad energética local. Entonces, junto con otras cuatro entidades más, dos consultoras del País Vasco, Aidoluz de aquí de Valencia y Energética COP de Castilla-La Mancha, hemos diseñado una formación online que el primer piloto se hará en junio. Será un piloto pequeñito, una nana formación con una plataforma que se llama Rural Cities en 2030, pero la idea es hacer un programa formativo más intenso de unas 100 horas para que pues, los vecinos o las personas interesadas tengan una formación digamos, más profunda que incluye horas de mentorización para que sean capaces de poner en marcha una comunidad energética local. Un poco con la idea pues, de servir... digamos, de acompañar al ciudadano de a pie, ¿no? Un poco sabemos que hay mucho trabajo en lo que respecta a la dinamización, digamos, de asociaciones vecinales o de entidades o comunidades, pero creemos que falta un poco en lo que respecta a la dinamización pues, del ciudadano de a pie, del activista medioambiental o de la persona que esté pues, ahí interesada en poner en marcha una comunidad, pero le agobia un poco empezar este proceso. Entonces, pues también la idea era presentarnos, deciros que estamos aquí con la idea de trabajar en conjunto, porque nacimos así. Y bueno, eso, si nos queréis buscar, somos oficinatransicionenergética.com. Es súper fácil de encontrar ahí en la web. Y pues súper dispuestos a apoyar y a colaborar con vosotros en este camino, que además pues es el, creemos que es el real, la, una herramienta de las más potentes para que una transición energética sea en manos de los ciudadanos, ¿no? Una transición energética justa en manos de los ciudadanos, pues son las comunidades energéticas. Entonces, por eso saludamos pues, iniciativas como esta y súper dispuestos a aportar al trabajo común. Gracias. Felicidades, Manuel. Muchas gracias. A mí me vienen muchas preguntas, ¿eh? Pero la primera o la última que me ha venido a la cabeza. Estos agentes energéticos locales que estáis o que queréis formar a partir de junio, ¿está pensado para gente que de forma voluntaria quiera realizar esta tarea o estás pensando en algún modelo de autoemprendeduría? Exacto. El modelo que nosotros queremos hacer es, primero, que no sea una formación cara, o sea, que encontrar alguna entidad tipo un grupo de acción local. A ver, os cuento un poco. El proyecto iba a ser lanzado el año pasado, porque se presentó un grupo de acción local, fue el que nos pidió específicamente la formación y lo diseñamos para unos fondos FEDER, pero al final pues un error burocrático lo impidió, entonces pues bueno, como que se vino abajo, pero el proyecto está diseñado y está pues a la espera de encontrar otro partner así potente para ponerlo en marcha. Y lo que vamos a poner ahora en marcha en junio es una pequeña formación, se llama una formación pues para hacer un pilotico de lo que sería esto, pero sí, la idea sería que cuando lo pongamos en marcha sería un modelo pues casi que de mini emprendedor, pero abierto pues eso, sobre todo a personas que tengan una sensibilización medioambiental y obviamente, aunque suene un poco feo eso de emprendedor, pues por todo lo que trae aparejado, pero sí, un poco de espíritu emprendedor es súper necesario porque si no, no puedes dinamizar una comunidad, llamémoslo más bien espíritu dinamizador, que creo que suena más acorde con lo que estamos hablando aquí. Gracias. Hi havia una altra paraula, oi? Sí, el Sebastià. Sí, sí. Soc de Sabadell, del grup local de Som Energia de Sabadell i actiu a l'associació de veïns del meu barri. Aleshores, estem promovent una comunitat energètica, ho tenim bastant avançat, però hi ha les reticències de l'Ajuntament en com es formalitza la teulada. Això és que estaven dient, estan discutint els tècnics si l'han de treure a subhasta o no. Per tant, aquí tenim un problema sèrio d'entrada. L'altre, que dius que hem lograt que l'Ajuntament es comprometi a fer pública quantes teulades posa a disposició per fer comunitats energètiques. Entenem que això és important perquè les altres associacions de veïns puguin tindre una mirada en el seu barri. I, evidentment, estem parlant de l'Ajuntament perquè ens estabilitza les teulades. Vull dir, si anem en teulades d'empreses que tinguem pròximes, no tenim cap garantia de la seva durada. En canvi, un ajuntament o una ciutat de la magnitud de Sabadell, l'Ajuntament té serveis repartits a tota la ciutat i aquests serveis tenen teulades disponibles. Vol dir que és molt fàcil complir el requisit dels 50 metres amb el que hi ha escampat de la ciutat si l'Ajuntament aposta en aquesta direcció. De moment ens està frenant,
però l'únic compromís que hem tret és aquest, que ens farà pública les taulades que posa a disposició de tots els col·lectius que vulguin fer comunitats energètiques. Però tenim el problema legal de com ens ho ha de facilitar l'Ajuntament. Que estigui obert o que hi hagi aquest compromís ja és un bon pas, no? Que l'Ajuntament ja estigui disposat a dir doncs, hi haurà aquestes taulades a disposició per crear comunitats energètiques, crec que és un bon, molt bon pas. Sí, sí, evidentment, veurem el que tarda fer-ho, però evidentment que és un bon pas. De moment ja sabem altres associacions de veïns que s'estan organitzant cara a taulades que tenen pròximes, vull dir que ja estem esperonant aquest tema perquè esclati a nivell de ciutat, no siguem nosaltres els únics. No sé si hi ha alguna altra... Tenim una pregunta abans de l'Àritz, la que feia referència al blockchain. L'Àritz fa cara de que sí, que ens havíem oblidat. I també dius, el Sebastià, que jo crec que aquesta limitació o aquesta barrera és molt recurrent, no? La cessió d'espai públic. Crec que també podem aprendre molt de les cooperatives d'habitatge, que són cooperatives que ja fa temps que ho fan, no? I segur que s'han trobat també amb aquesta barrera i com l'Ajuntament, o quines eines té cada Ajuntament per fer aquesta cessió, no? I en el projecte sí que pretenem fer una recopilació i una feina per intentar posar eines sobre la taula per superar aquestes barreres que són normatives i jurídiques. Sí, afegeixo, no?, que potser el que seria bo és fer una jornada com aquesta, però on hi hagi tots els ajuntaments i que puguin compartir fórmules legals que els permeti cedir aquests espais, no?, que a vegades es troben amb això, amb dificultats legals, podríem dir, o desconeixement de com superar aquestes barreres. L'Àrit ens preguntava què és el blockchain, o quina era una pregunta més concreta. No, què és? Així, vinga. Què és? Blockchain. Digues, no sé si has obert el micro per dir alguna cosa. No, la cosa és com funciona en aquest cas blockchain, perquè sé el terme en anglès, però sobre energia, no. Al final, el blockchain, i alguns dels que esteu aquí potser em podeu corregir, perdoneu, algú dels que està aquí i ens està escoltant ha dut algun projecte de blockchain que vulgui explicar? Ningú aixeca la mà? No? Bé, doncs m'atreveixo a explicar una mica el blockchain. El blockchain, al final, és disposar de la informació en temps real i de forma el més transparent possible de lo que seria la producció i el consum d'energia. El blockchain orientat o pensat en comunitats energètiques. La idea és tenir el hardware necessari per poder monitoritzar consums i demanda i que de forma automàtica, instantània, tota aquesta informació es vagi volcant en una base de dades, en una eina informàtica, que el que faci és constantment saber on va aquesta energia, qui la consumeix, qui la produeix, sobretot pensant en temes compartits, i que després, amb els algoritmes que cada comunitat energètica decideixi, repartir aquests diners o aquests costs de l'energia de la forma que considerem més oportuna. Al final, el que es vol és dir, escolta, d'acord, la normativa Endesa i companyia diuen que hem de fer això, tenim uns coeficients fixes i uns coeficients ara horaris, bueno, però nosaltres el que volem és gestionar la nostra energia de la millor manera possible. Com ho podem fer? Doncs una manera que podríem fer, per exemple, és dir, doncs, escolta, doncs, aquesta energia, no, nosaltres no ens connectem amb la companyia elèctrica, tot ens ho gestionem nosaltres internament, però aquesta gestió, perquè sigui la més transparent, clara possible, fem servir les eines de blockchain per poder monitoritzar tota aquesta informació de consum i demanda, posar-li un preu a aquesta energia en funció de l'hora o en funció de qui la consumeixi i de més, i inclús vincular aquesta informació a un número de compte perquè de forma automàtica, per exemple, doncs, al final de mes els balanços econòmics derivats dels balanços energètics es gestionin de forma automàtica. No? Això, per algun projecte que he vist, aniria en aquesta línia, no? D'automatitzar-ho tot i que tota l'hora estigui penjat en el núvol de forma el més transparent possible. No sé si m'he explicat o no sé si algú em vol corregir.
Jo també afegir des de la meva inexpertesa que quan parlem de comunitat energètica i gestió comunitària, el blockchain també pot ser una eina molt clau com per eliminar intermediaris, com una eina descentralitzadora, no? Per descentralitzar tot el que són els poders i els òrgans de decisió, no? Pel que fa a comunitats energètiques, sobretot. Al final, la definició de l'algoritme, la definició, el blockchain només és una eina. A partir d'aquí, tu l'has de vestir, l'has de nudrir, l'has d'alimentar, no? Llavors, sí que el que haurem d'evitar és que alguns òrgans de govern decideixin per boca dels altres, no? I, per tant, també és important que tothom tingui accés. No sé si anaves a dir alguna cosa, Paco, perdona. No. Doncs dono pas, torn de paraula a l'Albert i després a l'Aniol. Bon dia. Soc Albert de Gimut 360. Soc un enginyeria, una cooperativa de treball d'enginyers. Bueno, només fer un apunt. És a dir, estem dient tota l'estona que són barreres. Barreres, això, el fet de que, per exemple, no estigui clar la definició de com poder gestionar les cobertes municipals i tal, no? I que hi ha l'experiència. Doncs aquesta famosa guia que s'ha comentat de fer, no? En realitat el que hauria de recollir és l'article que ha de posar el secretari municipal perquè es pugui fer, perquè hi ha d'altres, i nosaltres ho estem fent desenvolupant una comunitat energètica en un poble petit de Tarragona i tots aquests jutges en surten. I, per tant, resulta que parlant amb no sé quin altre ajuntament, doncs això ja està superat. Amb la qual cosa, aquesta famosa guia ha de complir. És a dir, l'ICAEN fa uns... Bueno, ja fa un any i escaig ja va fer una guia, no? Un document pels ajuntaments pel tema dels tràmits i de que amb una assabentat podies tirar milles, no? I que no calia fer una obra major per poder fer una instal·lació fotovoltaica, no? Llavors, simplement, doncs, truques a l'Ajuntament, si veus que no ho saben, doncs els envies això i que ho modifiquin, no? Lògicament té el seu temps, però que la fórmula ja existeix i és simplement aplicar-la. Amb la qual cosa, entenc que de vegades posem, i verbalment posem, diem la paraula trava, i en realitat és, crec que algú, en aquest cas, no sé qui, ha de fer aquesta gran guia, que simplifiqui i faciliti el know-how de tothom. No? I sí que és cert que entenc que ha de ser des d'una vessant nostra, de l'economia social solidària, perquè sembla que hi ha certes recances des del punt de vista mercantil, no? de donar aquest know-how. No? Perquè sí que és cert que, lògicament, són hores invertides. Eh? Aquí tothom està treballant cap a tot arreu i resulta que si en parléssim, doncs acabaríem abans. No? I atribuir-te al fet de que jo vaig descobrir, jo vaig ser la primera, doncs sembla que si mirem que vam fora fa anys, o sigui, vull dir, ens porten any llum, eh? O sigui, Dinamarca, Holanda, països... En realitat, simplement és recollir i fer la famosa guia, no? Amb tot. Era això. Merci, Albert. Sí, bueno, no, només comentar que sí que és cert que hi ha experiències a València mateix, no cal a Dinamarca, doncs ja estan fent cosetes. El dubte és si l'experiència d'un petit poble de Tarragona és extrapolable a ajuntaments com Sabadell o Terrassa o Barcelona, no? Però, bueno, veure les formes. El primer, saber quina és la forma, no? Clar, bueno, però, per exemple, amb la sessió de coberta, sí. Lògicament, dintre del món de la comunitat energètica, doncs tindrem les industrials, les de poble, les de... No, dir, moltes. I, sobretot, el que sí que, el tema és diferenciar entre comunitat energètica i autoconsum compartit, o compra col·lectiva. No? És a dir, són estats, són fases, que crec que totes són complementàries. Pots començar amb un autoconsum, després convertir-ho en compartit i acabant associant a una comunitat energètica, que et donarà més, et donarà uns altres valors, uns altres afegits a una base tècnica i de gestió que la pots parir a partir d'una comunitat, d'un autoconsum compartit. Eh? Vull dir que, però són fases.
que hem d'anar cremant, però tot és comunitat energètica. Vull dir, ara vas a comprar el pa i també et proposa una comunitat energètica. Si compres dos croissants més, diuen, no, perquè això és una comunitat energètica, no? I resulta que la noia que t'està venent el pa t'està dient que su primo, que tiene una farmàcia, monta placas solares. Dius, coño, dius, hòstia, què passa, no? Però posant una mica de claredat i de fil a l'agulla tot plegat. I serietat. Jo, no, totalment d'acord, Albert. I només esclarir que l'objectiu del model de negoci és exactament aquest, eh? És que si ara ve la cooperativa, jo què sé, Energia ABC, tinc totes aquestes eines que Azimut ja heu hagut de crear, no? Vale, doncs ara he d'anar a l'Ajuntament de Tarragona i donar-li tot aquest suport, que són hores, no? I totes les cooperatives, al final, les estem invertint. Per què no enxarxar i dir, vale, des de l'economia social i solidària tenim aquesta eina, no? Aquesta és la intenció, l'objectiu principal, crear una eina comuna i oberta, sobretot, per a altres cooperatives que no tenen l'experiència o els recursos que pot tenir Azimut i vulguin desplegar o implementar comunitats energètiques. No sé si algú vol afegir alguna cosa més en aquest punt. Sí. Sí, va molt relacionat amb el que has comentat, Paco, i amb l'Albert. Estic molt d'acord i una de les observacions que he fet en el mural precisament és que som molts dins de l'economia social i ciutadana i treballem amb molts miniprojectes i crec que és molt important tenir la visibilitat interna, no només per fer-ne visibilitat a l'exterior, sinó per enxarxar, com has comentat, i utilitzar-los entre nosaltres perquè no ens enganyem. Un dels objectius del món, si ho ha comentat el Paco, era bàsicament el mercat de l'autoconsum. Comunitats energètiques serà molt gran, és a dir, serà molt difícil fer-nos competència entre nosaltres en aquest sentit, però hi haurà un oligopoli que és un gran enemic que haurem d'abatre i ens hem d'ajuntar i hem d'ajuntar recursos per poder-ho fer. Per tant, crec que és molt important i crec que seria bo proposar una eina per poder consolidar tots aquests documents, donar-nos visibilitat, enviar una espècie de Google Forms que podem centralitzar nosaltres o el que sigui perquè tinguem coneixement d'això i començar un enxarxament propi per poder doncs, utilitzar-los, valorar-los i utilitzar-les millors en quines situacions, perquè això sí que seria una eina brutal a l'hora de desplegar després aquests models de negoci a través d'altres entitats. Era només afegir això. Gràcies, Daniel. Algun dubte, aportació, pregunta? Alguna més? De moment només han parlat homes. Totes les aportacions. Hi ha una gallina. Sí, hi havia un gos abans. Bueno, yo una última cosita. Os pego en la web una otra herramienta que está desarrollando una empresa de Valencia en el tema de las comunidades energéticas que quizás os pueda servir también pues, en este camino de ir a mirando otros recursos que ya estén. Entonces ahí os lo pego en el chat, ¿vale? Gracias, Emanuel. ¿Habéis tenido, Emanuel, ya que te tengo aquí, ¿podrías enumerar la principal o las principales barreras que os habéis podido encontrar a la hora de generar o crear comunidades energéticas y cómo las habéis superado? Uf. Vale, eso para otra charla, ¿no? Bueno, empecemos básicamente pues por la desconfianza que hay con el mercado energético, ¿no? Entonces, digamos, si ya no entendemos una factura eléctrica, que es la gran realidad de mucha gente, pues cuando empezamos a hablar de autoconsumo, coeficientes, potencia, pues entra el rechazo y el bloqueo, ¿no? Entonces, pues una de las principales de la labor es la didáctica, ¿no? Hacerle traducir la parte técnica a un lenguaje que lo puedan entender las personas. Y yo, más que barrera, yo lo que estoy notando es una apertura de la gente, o sea, yo soy muy optimista por sí, pero creo que cada vez más gente está entendiendo que tenemos que dar pasos muy avanzados hacia la mitigación del cambio climático y acciones individuales y colectivas. Entonces, yo, por ejemplo, los ayuntamientos con los que he hablado, he encontrado recepción absoluta, ¿no? La Generalitat aquí, por ejemplo, acaba hace poco de lanzar un plan para de 2030 tener una comunidad energética en cada municipio.
Entonces, siento que hay como una fuerza ahí de que más que barrera lo que estamos encontrando es pues mucha gente con ganas, tanto en la administración pública como los vecinos, de decir, oye, me interesa, vamos a ponerlo en marcha. Gracias, Manuel. Yo creo que con este mensaje optimista y positivo, yo creo que puede ser una buena manera de cerrar. No sé si están de acuerdo Irene y Paco, pero potser per l'hora que és ja hauríem d'anar tancant. Recordar-vos que el mural seguirà una estona obert per si després d'aquesta xerrada voleu aportar alguna cosa o fer alguna anotació i que, bueno, convidar-vos, Paco, potser ho tens més clar tu, convidar-vos a Irene de cara a les properes jornades. Sí, convidar-vos també que el dimecres que ve farem la tercera i última sessió de creació del Montseval. Aquesta no serà tant una sessió tècnica de barreres, sinó tot aquest tema que no s'està tocant de les comunitats energètiques, com pot ser la comunicació, la mediació, com promoure processos participatius, amb quines eines podem fer servir per promoure-ho. Val? Us enviarem convocatòria a tothom que s'hagi inscrit a aquesta jornada. Dimecres que ve, a la mateixa hora, dimecres 21. I aprofito per posar aquí una eina que s'ha comentat de la Diputació, del càlcul de bonificacions. Ui, espera, ho envio a tothom. Posaré pel xat. Una d'aquestes 25 eines que tenim, no? Això és pels municipis, per calcular quin impacte tenen els seus pressuposts les bonificacions fiscals, que molts ho desconeixen. La Diputació va crear aquesta eina. Doncs moltíssimes gràcies a totes i tots per la vostra participació i confiant poder-vos veure dimecres vinent. I en qualsevol cas anirem fent difusió de com avança el projecte, si no podeu venir dimecres vinent, i amb ganes de fer aquesta superguia, supereina, perquè tots puguem i totes puguem fer ja comunitats energètiques. Moltes gràcies a tots i totes. Moltes gràcies. He deixat el meu email al chat. Qualsevol coseta, qualsevol sinergia que creieu, qualsevol apunt pel projecte, Emanuel, te vamos a contactar seguro. Qualsevol coseta així, val? Estem en contacte. No dubteu en enviar un email i fem una trucada o el que sigui. Vale, moltes gràcies.